avui el Campus AFO ha estat molt interessant de venir. He estat primer a Santa Eugènia i després hem anat a Torelló. Allà primer he explicat la meva experiència als nens, he explicat el meu recorregut futbolístic i la meva opinió sobre el futbol. Després hem fet partidets amb els nens per poder jugar amb ells i bé, ens hem passat molt bé. Trobo que està tot molt ben organitzat aquí al Campus AFO i que les persones que ho porten, tant en Xus com la resta, doncs, que tenen moltes ganes i il·lusió i és el que compta. I bé, m'ha agradat molt i ho he vist molt professional tot.